Administracions públiques, agents polítics, socials, econòmics, cívics i culturals s'han unit en la construcció del Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista en el centre del Carme. Un projecte impulsat per la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives que busca la cohesió en la lluita contra aquest tipus de violència. La taula ha estat presidida pel cap del Consell, Ximo Puig, en una iniciativa que pot ser exemple i guia per arribar a un acord nacional en aquesta matèria. En la roda de premsa, la vicepresidenta Mònica Oltra ha destacat la importància de traure aquest conflicte social de l'agenda partidista. La violència de gènere no és un fenomen privat que se produeix en les quatre parets privades d'una casa. És un conflicte social i polític que hem d'abordar des d'esta perspectiva i, per tant, també el fet de tindre que traure de l'agenda partidista aquest conflicte. La vicepresidenta també s'ha referit a la necessitat de treballar des de tots els espais possibles, com administracions públiques, empreses, mitjans de comunicació i entitats, per tal de construir una societat lliure de violència de gènere. Cal protegir a les víctimes, però també cal construir una societat lliure de desigualtats, que això és la vacuna contra la violència de gènere. El dia que nosaltres aconseguim una societat en relacions igualitàries entre homes i dones, aquest dia haurem acabat amb la violència de gènere. L'evolució d'aquest pacte passa ara per les reunions de seguiment dels diferents grups de treball, que finalitzarà amb un document que serà signat per tots els agents implicats en juliol. Un pas endavant necessari en contra d'un problema que aquest any ha causat la mort de 22 dones.